Puertas abiertas. Comencem avui un espai que els acompanyarà cada setmana, tal dia com avui, cada dimarts, i que li hem donat el nom de Historietes de València. Històries cuinades així en València i que ens contarà cada setmana Quico Fort. Quico, bon dia. Molt bon dia a tots. Hola, molt bon dia, Quico. Porta un programa a Ràdio Godella que es diu La Represa, entre altres moltes coses, i bueno, és locutor, o sigui que t'agraïm, Quico, la teva presència en el programa. Gràcies a vosaltres per obrir-nos les portes d'esta ràdio. I també donem les gràcies a Carles Hernández, que és qui s'encarrega dels muntatges musicals de cada capítol. Efectivament. Avui anem a començar per una història molt interessant i que té que veure, a més, en un aniversari. Sí, no, més o menys, vull dir... El que anem a portar així és un projecte, podríem dir ja que multidisciplinar, no? Es diu Tafaneries de València i això naix com a una columneta, no? En el diari Levante, que va ser Francesc Hernández qui va començar-la, no? Cada setmana mos du diferents històries sobre la història valenciana, normalment són històries curioses i, com hem dit, és un projecte multidisciplinar perquè ara hem donat el vot a la ràdio. Efectivament, en un altre format. Avui, la història d'avui té que veure amb un crim que es va cometre fa quasi 100 anys, un 29 de setembre del 1916. Va ser el dia de Sant Miquel. Era una nit de divendres, concretament la del 29 de setembre de 1916, dia de Sant Miquel. Al Teatre Apol·lo de València es projectava la pel·lícula Més enllà de la vida, més enllà de la mort. I al Cinema Sorolla es projectava el film, també mut, Amb tu fins a la mort. Tot era un presagi. La lluna encetava el quart creixent i poca llum podia donar als camps de dacsa que hi havia junt a la via del tren de Barcelona, a prop del camí Fondo del Grau. Aquella zona, on es desdoblaven les línies que eixien de la desapareguda estació d'Aragó, estava ben concorreguda aquell dia. Un home duia les seues cartes al tren correu. Una parelleta buscava una zona apartada en la foscor de boqueta nit. Cap a les 9:30 de la nit, uns obrers que tornaven a casa caminant junt a les vies i un home anomenat Vicente Marc, que anava a veure una caseta de camp on tenia uns pardalets, es van trobar a un jove moribund, cosit a punyalades i a uns homes que fugien. La víctima estava estomacada enmig d'un toll de sang junt a l'hort de la Campaneta, que estava situat al lloc on es bifurcava el ferrocarril de Barcelona, ben a prop de l'actual i inútil Torre de Miramar. Els obrers espaordits van donar avís immediatament al guardabarrera més pròxim, que era un home major anomenat José Torres Berniols. Torres encara pogué escoltar dels llavis de la víctima 5 paraules. «M'han mort, mals amics!» Però a pesar de la concurrència, ni els obrers, ni l'home de les aus, ni el guardabarrera, ni la parella de jovens, ni tampoc l'altre home que diàriament portava cartes al tren correu de la nit, pogueren veure, per molt poc de temps, el rostre dels assassins. Bé, i qui era l'assassí? El jutjat de guàrdia hagué de fer una ràpida indagació sobre els fets, no? La víctima s'anomenava Rafael Garau Planes i tenia 28 anys. Era nascut a Santa Margalida, a les Illes Balears, i el dimecres anterior havia arribat a València, allotjant-se a l'Hotel Roma, i se sap que era un habitual del Cafè Royalty. Ràpidament es descarta que el mòbil del crim fora el robatori, perquè el cadàver portava encara 900 pessetes i un rellotge car. Pels papers que duia, deduïren que l'home estava relacionat amb el contraban. El forense va fer l'informe de les ferides, un total de 16 ganivetades. La Guàrdia Civil va rebre ordres de buscar els culpables entre els portuaris. Estava clar que tantes ferides havien de ser obra, almenys de 2 persones, tal com s'encarregà de certificar el doctor Peset en un altre informe. Els primers càrrecs es presentaren contra Vicente Benedito Gabarda i Isidro Darder Rocafull, que estaven relacionats amb el comerç il·legal de tabac. En el juí, celebrat en juliol de 1918, els dos foren declarats no culpables. Val a dir que tenien per defensa a Joan Barral,
destacat advocat valencià que va ser capaç de salvar els criminals més rocambolescos. De fet, per aquelles dates, Barral ja era un home reconegut a la societat valenciana, que havia estat escollit com a diputat amb el partit blasquista, el Pura, i fins i tot havia arribat a ser alcalde accidental de València en 1914. I qui era la víctima? El jove mort aquella nit de Sant Miquel de 1916 era el fill de José Garau Tous, soci del també mallorquí Joan Marc Ordinas, que 2 dècades després seria el gran finançador i organitzador de la insurrecció de juliol de 1936 que desencadenà la Guerra Civil Espanyola i encetà la dictadura de Franco. Cal dir que Marc també dona suport a Juan de Borbó en les seues pretensions de restauració monàrquica, ja que, com alguns dels nostres oients sabran, el pare de Juan Carlos I, que era aliadòfil, va intentar allà pels anys 40 liderar una monarquia democràtica alternativa a la dictadura de Franco. De tota manera, i si algú pensava que Juan Marc era un home sense sentiments, hem d'afegir que precisament fou ell qui es va fer càrrec de les despeses d'embalsament del cadàver de Rafel i de traslladar-lo a Mallorca, a bord d'un vaixell anomenat Balear. Quina és la història de Juan Marc? En maig de 1905, Juan Marc havia contret matrimoni amb Leonor Cervera Melis, 8 anys més jove que ell i filla d'un polític de Manacor relacionat amb la banca. A partir d'aquest moment, Marc comença a amassar la seva fortuna amb el contraban de tabac des del nord d'Àfrica, les Balears i la península. Cal dir que, tot i ser espanyol, amb la mateixa xarxa amb què traficava tabac comerciava amb armes per a les tribus insurrectes del Rif durant aquells conflictes colonials que durien al desastre d'Anual i que durant les guerres mundials va vendre combustible per als navilis alemanys a pesar de ser informador de l'espionatge britànic. Este home, com podem veure, jugava a totes les baralles. En els seus primers negocis, Juan Marc s'incorpora a la societat de José Garau, 22 anys major que ell i també del poble de Santa Margalida. Es dedicaven a importar tabac des del nord d'Àfrica. Després d'un període d'enfrontament, constituïren en 1909 la Societat Tabaquera Marc i Garau. Però encara es mantenien els conflictes larvats durant anys degut a l'estratègia més conservadora de Garau i més agressiva de Marc. Aquell mateix any de 1916, la tipografia d'en Pep Tous, de Palma de Mallorca, publica unes cobles sobre el crim anomenades Cançons en mallorquí d'en Rafel Garau i Planas, assassinat a València. Estes cobles estaven composades probablement per un glosador de Santa Margalida, el poble dels socis contrabandistes. Al llibret, d'un estil semblant al dels poetes d'Espardenya, es poden llegir versos com este. Pas dia de Sant Miquel, quin dia més desditxat, que higueres desengrentat. Davall 3 punyals, Rafel. Déu faça que des del cel, per ell, sigues emparat. Tot això dels versos està molt bé, però per què van assassinar a aquest home? Que aquí, per què havien assassinat a Rafel Garau? Bé, podem dir que existiren diverses teories. Una és que era una pugna entre bandes dedicades al contraband. També s'especula amb la possibilitat que fos una venjança. Això no obstant, el pare de Rafel estava convençut que era el seu soci, Juan Marc, aquell qui havia fet matar al seu fill, a pesar de les atencions que este va disposar al cadàver. Entre les declaracions que va replegar la policia hi havia la suposició que el mort tenia una trajectòria ascendent que podia posar en perill l'activitat de Marc. Estaven les disputes per la Companyia Comuna del Nord d'Àfrica, que de fet va ser liquidada immediatament després del crim de València d'una manera que va beneficiar a Marc. Ni José Garau ni un altre fill seu, Francisco, que continuà els pleits fins a 1930, pogueren traure res. Anys més tard, Francisco Garau va ser condenat a 6 anys de presó per l'assassinat de Jaime Ramis, col·laborador de Juan Marc en una acció en la qual també morí Bernardo Sureda, que era un altre col·laborador del banquer. Una història fascinant, sols falten líos de faldes. I un poquet d'això també tenim. I és que hi havia un altre suposat mòbil per explicar la mort del jove trobat junt a la via del tren del camí Fondo del Grau. I és que s'arriba a suposar que Rafel Garau i Leonor Cervera, la jove dona de Marc, serien amants. A dia d'avui es coneix l'existència de cartes apassionades de Leonor a Rafel. I també s'ha arribat a especular amb la paternitat del segon fill de Leonor, Bartolomé, nascut en 1917. No deixa de sorprendre que fora precisament este el destinatari de tots els béns que Leonor deixà en herència en morir, deixant sense res al seu fill major, Juan. Però si algú està ara mateix preocupat per la presumpta infidelitat de Leonor, tenim un missatge tranquil·litzador.
i és que temps després d'estos fets el Vaticà va atorgar-li la creu Pro Ecclesia e Pontifice. Tornant al tema que ens ocupa, José Garau, el pare del jove assassinat, hauria trobat cartes de la dona en les quals explicaria com Juan Marc s'havia enterat de la relació. Per això, el pare del mort arriba a dir-li a Juan Moncho, que era un nebot del suposat instigador, que jurava per Déu que provaria que Juan Marc va ser qui va ordenar l'assassinat del seu fill, i després acabaria amb ell, encara que fora l'últim que fera en la seva vida. Però no ho va fer. José Garau no va poder provar mai que era Marc qui havia encomanat la mort del seu fill. Ni tampoc es van poder identificar els assassins materials, ni es va poder provar la seva implicació, ni molt menys es va poder provar qui els finançava i qui havia donat l'ordre. Està clar que si Garau o algú altre ho haguera pogut provar, la trajectòria del contrabandista mallorquí que dona suport a Franco no hauria estat la mateixa. Com tampoc hauria estat igual la nostra història si aquells obres que tornaven a casa caminant vora la via del tren hagueren identificat els sicaris. O si ho haguera fet el vell guardabarrera, o la parella que passejava a la fosca, o aquell home que duia cartes al tren correu. I també hauria canviat la nostra història si aquells sicaris els haguera vist millor aquell home que anava a la caseta on tenia uns pardals i que casualment compartia cognom amb el suposat instigador del crim. Historietes valencianes amb Quico Fort i Carles Hernández. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent. Adéu.